till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my own word dove. Dance me to the end of love. Leave our love with both of us above. Dance me. Anem endavant perfeccionant les nostres habilitats, aprenent a dominar-les, i el que semblava impossible es torna real per qui treballa, qui s'ho treballa, qui posa les seves facultats al servei de la cerca de la veritat. Per què voleu més que faci? Que em desmai, que escupi sang, que m'enfili l'arbre, m'enfili l'arbre, m'enfili l'arbre! És que m'esteu matant, de veritat, tu m'estàs matant! Jo què? Noia, Arbolai, sisplau, no te'n vagis, sisplau, jo pensaré en alguna cosa! Si us plau, no marxis. Ella es va posar malalt. I durant 3 anys li vaig fer d'infermera, sense descansar ni de dia ni dinar dit. Em va robar l'ànima. Ah, i llavors vam anar a París. I allà em va abandonar per una dona més jove. Voilà! I vaig intentar suïcidar-me.